La Fira del Vi de Requena. Àngel Hernández, enguany amb algunes novetats. Sí, perquè per primera volta Ferevin se celebra en el recinte firal i això permetrà, en cas de pluja, estar a cobert, estar a recer. 10 ocellers, 400 vins, és només qüestió de passejar i tastar, com per exemple, este vi Cueva del Pecado és un dels 8 millors vins segons el certamen internacional Gran Bacús d'Or. És de Bodegas Murviedro, el certamen d'enguany, per cert, de Bodegas Murviedro, un celler qui recentment ha tret està al Treví, fa només 3 mesos que el comercialitza, es diu Alma Mística i el que fa és, Vicent, traure l'ànima del moscatell amb el punt just de dolçor. Sí, la veritat que és un vi de moscatell de 11 graus i és un vi molt lleuger. Especial per a prendre en estos oratges, en una pasta, un peix, una roseta banda, coses tan típiques com les que tenim per ací. Són només 2 opcions. Fins a diumenge al migdia poden vindre fins ací, fins a Requena, i deixar que el vi conquerisca els seus paladars. Gràcies, Àngel. I una caiguda de l'escenari de l'ànima del grup, de Carlos Goñi, va retardar els seus plans 3 mesos. Ja recuperat, torna a